Confinament, quédate en casa. Mira, no es pot actuar per massificacions, amb espais tancats, teatres. Amb el que m'agrada a mi fer màgia, sobretot en públic i participació, i aquí em trobo més sol que la una. Podria agafar i provar si sortissin cosetes i poder sorprendre en els petits, en els majors, a tots, fent coses, per exemple, com màgia, com agafar un poc de llet, posar-la dintre, compte que no es caigui, fer un petit passe màgic, en plan, Formentera també tindrà festes, també tindrà Nadals, agafant, bufant des de casa, i a poc, sa màgia es fa realitat. Aleshores, un pot descobrir petites i grans coses. Màgia. Però bé, tota aquesta màgia m'agradaria fer-la davant dels boixos, com jo us deia, amb la xispa de l'escenari públic, l'essència, i sobretot amb el Pare Noel. Parlant del Pare Noel, el que podria fer seria cridar-lo i demanar-li que vingui a veure si vol venir aquí a Formentera. Ah, mira quina idea. Espera. Ho, ho, ho! Home, Albert! Quina alegria! Com estàs? Home, Papa Noel, content de parlar amb vos. Què tal? Com esteu? Bé, mira, jo realment, us he de dir, estic trist per la situació que estem. A veure, no hi ha boixos, estic aquí a la cine actuant per ningú. Estic fent un show telemàticament. Imagineu-vos, des de la tele i els boixos em podran veure des de la tablet, l'ordenador. Jo em preguntava si em podríeu acompanyar. Albert, com vols que vingui? Si no has preparat res. No hi ha decoració, no has preparat sabre, si encara estàs en pijama. Jo ara mateix estic molt lluny i ocupat, però si prepares un poc de decoració, jo vendré a saludar-te. Ah, i sobretot, engalana't un poc. Jo me canvio, em llevo el pijama, me preparo, decoro, ho poso tot i us torno a cridar i a veure si us passeu. Us pareix bé? Fantàstic. Adéu, moltes gràcies. Papa Noel, que fa? Mira, ha dit que m'havia d'engalanar un poc. Això s'arregla. Provarem d'engalanar-nos com mai. A tots els boixos, mira, aquí m'he provat el meu vestidor. Sí, el meu vestidor. Però aquí anem, boixos i boixes, senyores i senyors, benvinguts des de Formentera, perquè per tots vostès avui tenim un espectacle espectacular. I ara sí, ja estic preparat. Què necessitem? Ha dit, a veure, ha dit que hem de decorar. Home, doncs sí, decorat tampoc havia decorat molt. Mira, farem una cosa. Ho farem amb màgia i amb l'ajuda, ja que no esteu aquí, estareu des de casa. Vaig agafar, mira. Aquí que vaig primer per tenir un ambient així. La meva caixa de decoració. Però espera, jo me pregunto,
Què hi podríem calar en un arbre de Nadal? Contesteu? Boles. Molt bé. Doncs vinga, tots junts jo vull que des de casa agafeu una bola i la tireu dintre. Agafem-la i la llancem. Vinga, tots junts. 1, 2, 3. La tinc! Tu també vols tirar? Vinga, va, petit, tira, xoc! Molt bé! Però què més hi podríem tirar? Per exemple, unes guirnaldes per decorar un poquet. 1, 2, 3, i la tirem. La imaginem, i la posem dintre, la calem i tanquem, que no s'escapi. Però a més, per exemple, podria posar l'estrella, no? Perquè, òbviament, doncs una estrella. Una estrella, agafo, ha! I ara, tots junts, i des de casa direm 1, 2, 3, i màgia, preparats? 1, 2, 3, i... Màgia! I ara ja podem decorar l'arbre! Quina il·lusió! Uau, Papa Noel estarà encantat, estarà encantadíssim! Ai, Déu meu! Això ho podeu fer-ho a casa, és molt important que ajudeu a la família. Mira. Aquí posarem... Ja està, ja quasi decorat, quasi. Òbviament, en posarem unes quantes més, perquè si no, no quedarà polit. A veure, compensarem un poquet per aquí. Jo espero que l'any que ve, si repetim, ja ho puguem fer-ho i que algú m'ajudi. Perquè normalment m'encanta que els boixos m'ajudin, però és el que tenim. Ara no podem. Paciència. Sobretot és important des de casa, recordeu-vos, mascaretes, gel, es netegem les mans, perquè com més fem les coses, més ràpid podrem sortir d'aquesta situació. Bueno, jo crec que està quedant polit, A veure, una cosa. Mira quina guirnalda! A veure, no sé si quedarà molt polit. Normalment crec que primer et poses la guirnalda abans que posar les boles, perquè així pots arribar encara més lluny. Però bueno, jo crec que al Papa Noel li agradarà bastant, Anem provant per aquí, anem provant alguna boleta més. Mira que polit està quedant. Ai, el Papa Noel m'ha dit que vindrà a veure'ns. Per tant, ho podrem saludar. Podreu enviar-li les cartes. Recordeu que les cartes també es poden enviar amb els papis per WhatsApp, per e-mail. Ui, que guai, mira, que polit que queda. Jo crec que això ja, ara sí que fa goig, Ja, podríem posar-hi un parell més de pilotes d'aquestes, de boles de Nadal. Per exemple, una per aquí, una per aquí. Jo crec que més o menys ja això va agafant. Però clar, a veure... Ja ho tenim. No crec que... Ai, s'estrena. Mira, que polida s'estrena, a veure. Que polit! M'encanta! Segur que al Pare Noel li encantarà. Què penseu vosaltres? I en Tiger? Mira! A tu t'ha agradat, Tiger? Que voleu conèixer en Tiger? Que no el coneixeu? Tiger? Sí, ara, espera, mira, ja que hi som, espera, farem una cosa. Perquè ho podeu conèixer millor i que estigui ben còmode, li prepararem això, veureu. Que sí. Ai, Déu meu. Ai, quan vol venir. Tiger, ho voleu conèixer? No? Sí. Segur? Mira, Tiger, mira, que vols preparar? Uala! Ha preparat un truc de màgia per Pare Noel. En sèrio? Vinga, mira. Sí, mira. Sí. En Tiger, mireu que feliç i content. Sí, que vindràs Pare Noel, sí. I que... En sèrio? Que faràs un truc de màgia? Amb un mocador? Senyores i senyors, boixos i boixes de Formentera, espectacular. En Tiger agafarà el mocador i l'aguantarà amb sa boca. Sí? Molt bé. I el que farà serà espectacular perquè boixos... El que farà boixos i boixes... Tiger! No t'ho mengis, que si veu el Papa Noel... Boixos, ja sé que des de casa no podeu avisar, però aviseu-me. A veure, Tiger, no, vale? No, seu. Bé, sort que porto un altre mocador. En aquest cas, mira, porto un de verd i un de blau. Quin vols que faig servir? El verd? Fantàstic. A veure, un segon. El blau. Tiger, t'agrada? Sí? Fantàstic. Tiger, no te'l menges, només l'aguantes, Ara sí, senyores i senyors, en Tiger el que farà serà espectacular. Ell agafarà aquest mocador de cul... Tiger!
A veure, Tiger, tu i jo hem de parlar. Mira, s'últim, vale? S'últim. Bé, ara sí, Tiger, el que farem serà espectacular. No s'estarà menjant, no? Perquè, Tiger, el que farem, senyores i senyors, Tiger, mira, prou, farem una cosa que li encanta, pilota. Mira, jo dic pilota i li encanta, pilota, mira. Vale, agafem la pilota, i... No te la mengis, No, mira, em fa una por, mira, sabeu què? Millor, la guardo, sí, perquè és que realment, sincerament, em fa por. Tiger, a veure, amulla, ja la tinc, ara sí, senyor... Tiger, ara sí, Tiger, ara sí, Tiger, amulla, ja està, Tiger, mira, ja, amulla, ja n'hi ha prou, vale? Ja n'hi ha prou, mira, farem una cosa, la cosa més difícil del món mundial, sí, ho del globo. Espectacular. Sí, en Tiger inflarà un globo amb sa boca. Sí? Vinga, Tiger. Vinga, has d'apretar. Tiger. Uf. Però per cul no, Tiger. Quina pudor. Que ho faci jo. Vale. Que tu m'ajudes? Sí? Però, Tiger, aquest m'ha sortit dels xinos. A veure, provarem aquest. Superguai! I ara, el que farem... Tiger! El que farem a continuació serà espectacular. Boixes i boixes de Formentera. Tiger! En Tiger, senyores i senyors... Ja està. Comptarem a 3 i aquest globo desapareixerà. Senyores i senyors, 1, 2 i 3! Ha desaparegut! Que no s'ha acabat de convèncer. No, que té 6 mesos que n'està aprenent. Un fort aplaudiment, Tiger, ho has fet fantàstic. Jo crec que a Papa Noel li encantarà. Sí. I ara, allà, que jo he de continuar, vale? Tiger, vinga. Ai, Déu meu, jo no sé, aquest globo que no m'ha servit. Mira, i ara sí, anem a cridar en el Pare Noel. On he deixat el mòbil? Aquí. A veure... Oh, què? Espero que ja no estiguis en pijama. No, sí, jo estic superengalanat. M'he arreglat. A més, porto un capell, Sí. I he deixat un arbre preciosíssim. Sí, preciosíssim. Sí, té llums i tot. Sí. Per tant, ja podeu venir. Bueno, encara estic bastant ocupat. I ara mateix hi ha un munt de tràfic. Estic arribant. Saps que sempre m'agrada fer un mos i veure alguna cosa calenteta. Us prepari un poc de menjar i de beure. Ja em dis cosetes, doncs. Mentrestant, disfrutaré de l'illa de Formentera, que m'encanta. Formentera? A veure, no m'heu dit que estàveu fent feina, que estàveu molt liat? Què dius, Albert? Que... Quina remorella. Que estrany. En segona cobertura que hi ha a Formentera. No entenc. S'ha tallat. Però bueno, a veure, ha dit que li deixés alguna de menjar i de beure. Mira, jo m'he portat la meva Thermomix. Mira. Thermomix. Anem a cuinar. Thermomix. Mira, i aquí som, senyores i senyors, per tots vostès, un poc de cuina. Sí, perquè què farem? Boixos i boixes, des de casa, aquí cuinarem un poquet. Què em fa falta? Que li podem deixar al Pare Noel. A veure... Galetes, molt bé, mira. Galetes. Què més? Monedes de xocolata, carai, que grossos que són. Monedes de xocolata. Que bones. I què més? Per exemple, bombons. Va, bombons, que bons. Bombons. Jo crec que si es menja tot això, serà espectacular.
A més, sabeu què? Ho farem amb un poc d'oli d'oliva d'aquest tan bo, un poc d'oli d'oliva, guardarem les coses aquí darrere i ara sí. Què ens fa falta, senyores i senyors? Pues simplement un minut de cocció, perquè al Pare Noel li encanta i per tant tots bojos ara direm 1, 2, 3, màgia. Preparats? 1, 2, 3, màgia. I espectacular, li encantarà, mira, i monedes que són d'aquelles tan màgiques, els que a més li encantarà. Que ja està molt menjaria això. Mira, això li acostaré cap allà perquè el Pare Noel, si arriba a casa, que tingui la cadira, deixa'm aquí, trobar les coses del mig, tingui per si vol llegir, per si vol menjar. Mira, li calarem aquí i això ho mourem més que públic quedarà. Estarà... I mira, un got de llet, un super mega... got de llet. Sí, perquè a més li podria fer un poc de màgia amb la llet. Mira, jo agafaria aquí, per exemple, i mira, sí, aquí i aquí, i podria fer això i això, i jo crec que això li encantaria, però clar, jo també podria fer-ho així, i encara seria més espectacular. Jo crec que el Papa Noel això seria brutal, i fas així, i uau! Us agrada? Encara més difícil, mira, ja veuràs, jo li calaré això, i ara sí, segur. 1, 2, 3, Formentera, màgia, sí senyor, li encanta, m'encanta. La llet, menjar, sabeu què? Segurament quan vingui, igual que us passarà a vosaltres a Ca Vostres 24, si li deixeu un poc de llet i alguna de menjar, s'ho menjarà, s'ho beurà. I hi ha gent, a més, que hi deixa, mira, calcetins, sí, mitjons, calcetins, a la xemeneia o al costat de l'arbre penjant. Per què? Perquè normalment el Pare Noel hi posava regals. Avui en dia també sempre es posen regals a terra, però mira, això em fa pensar que en tenim, mira, de tots tipus, mira. No, estan nets. N'hi ha super mega guais, de tots colors i de totes formes. Mira aquest, mira. N'hi ha molts, no, moltíssims. I això serà espectacular, perquè jo, boixos i boixes, us faré un truc de màgia amb calçadins. Sí, jo faré així, mira, uala, del Barça i tot, sí. Jo tancaré els ulls, primer posaré la mà, després tancaré els ulls, sí, per què? I trauré 2 calçadins, que seran iguals, en anglès, igualations, preparats? Vaig a remenar-los. I ara sí, 2 calçadins, que són iguals! Igualations. Bueno, que són de colors. Sí, no li digueu al Papa Noel que ha fallat. Tenen ratlles. Sí, i tenen caretes. Que jo vos he dit que eren iguals. Que no voleu creure? Fixeu-vos. Iguals, igualations, senyores i senyors, per tots vostès. Formentera. Sí. Màgia. Però encara en té un poquet més. Li encantarà. Amb els calçotins. Ai, Déu meu. I això, el dia 25 ho va dir tot ple de jugadors. Jugadors. El bolso. Si em veu l'abuela, és el bolso de l'abuela. Mira. I ara aquí som, m'agradaria agafar una supercosa super mega guai que tinc per aquí, a veure si vosaltres direu, i què té? Doncs mireu, us vull ensenyar un truc de màgia espectacular. Acosteu-vos, veniu, perquè vull que veieu que farem servir una super
baralla de cartes. I farem un truc de màgia. Amb les cartes i un dau. Sí. Què farem? Primer de tot, guardarem les cartes i us ensenyaré. Aquest potet. Uah, superguai. Ara què farem? Amb la baralla de cartes que us he mostrat. Això i aquest dau i, sobretot, aquest super calendari d'advent que tinc a darrere d'advent, que és, fiteu-vos, té 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, fins al dia 24. Boixos, ja sabeu què és? Sí! Normalment s'hi posa cada dia una xocolateta, però en aquest no, aquest té alguna cosa super mega guai. Té diferents cartes escrites i un joc super mega guai. Aquest és pels papis, vale? Fixeu-vos. Jo tiraré 4 voltes al dau. Si surt 4 voltes el número 3, serà 4 per 3, 12, i jo m'aniria a buscar el sac número 12. Si surt el sac número 18, agafarem el 18. Si surt el 24, per què 4 vegades? Perquè si surt 4 vegades és 6, 6 per 4, 24. Aquí que anem. Primera vegada. Preparats per apuntar jocs de matemàtiques. Número 2. Segona tirada. Número 1. Per tant, 2 més 1, 3, molt bé. Tercera tirada. Número 5. Era un 2, un 1 i un 5. Total, 8. Molt bé. I última tirada. Un 3. 8 i 3, 8, 9, 10, 11. Per tant, la suma de les 4 botes és un 11. Què farem? Passarem 11 cartes. Aquí que anem. Anem a veure passar 11 cartes. Tots junts, ajudeu-me a comptar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 i 11. Mireu que si hagués sortit el número 12 seria una jota de diamants. Si hagués sortit el número 10 seria un 9 de trèvols. Però ha sortit el número 11, que és el rei de piques. Però què passa? Que això, màgia no és. Màgia realment seria que ens n'anéssim en el número 11 del calendari. Número 11, 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8, 9, 10, 11. I en el número 11, senyores i senyors, boixos i boixes, el que trobéssim fos el rei de piques! Segur que el Papa Noel això li encantarà. Sí, i aquí som. Ho vaig cridar perquè tinc arbre, decoració, llum, llet, menjar. Està tot que fa. A veure. Ho, ho, ho! No, ho, no. Vos m'heu enganyat. M'heu dit que estàveu que si molt enfeinat, que si hi havia molt de tràfic. Vos ja esteu a Formentera. Però, Albert, tu has vist Formentera? Lo preciosa que és? No, si ja sé que és polida Formentera. A veure, les pitiuses que són espectaculars. Ja sé que no es poden dir mentides, però és que volia visitar la illa i com tu no havies preparat res, m'hi permès la llibertat. Per cert, tu què tal de mentides? Parlant de mentides, jo a més tinc un detector per saber si els boixos... Doncs Albert, ara sí, acaba de provar la màquina i ens veiem, que ja arribo. Però ja veniu? Vale, fantàstic, però fem una cosa, mira, ja que veniu, doncs jo vaig provant el detector més que res, i ja ens veiem. Ara sí, fantàstic, ja ve. Que guai. A veure, detector, pel detector, primer m'he de pentinar. Per què? Perquè és un super mega detector de mentides. Senyores i senyors, aquí tenim super mega fashion de la Huerte. Per provar-lo, què farem? Primer de tot, seguretat. I ara aquí som, farem alguna prova, per exemple, mireu, a veure preguntes típiques, per exemple, com aquesta, Per exemple, jo estic molt content d'estar a Formentera. Mireu, sí, contentíssim. I a més,
el Papa Noel tardarà poquíssim. Sí, m'ha dit que en un minut està aquí. Ha dit 2 minuts. Bueno, és el que sigui. Jo estic segur que tard o d'hora, però arribarà. Sí, arribarà. I us saludarà a tots i estarà supercontent i us veurà la llet. I parlant de coses, sabeu què? Mireu, el Pare Noel, a més, té Facebook. Sí. Sabeu allò del Facebook, que també tenen els papis, Instagram, tot això? Doncs el Papa Noel, que és més major, doncs té Facebook. I què fa el Facebook? Què és un Facebook? A veure, una pista. Què vol dir face? Face vol dir cara. I book, un llibre. Doncs parlant de llibres, jo, mira, aquí en tinc un. Cada mes deixarem aquest sobre aquí amb coses del Pare Noel, perquè té, clar, un llibre. I si té cara, doncs un llibre de cara és molt bé. És que fantàstic. I per exemple, mireu, jo podria agafar per aquí, i ensenyar-vos que podria tenir el cap vermell, Donante de pelo, aquest és per anar a Turquia, de boix de la primera comunió, com jo, amb gorra, en plan pallasso. Fixeu-vos que hi ha opcions 1000. Després podria tenir els ulls blaus, podria tenir els ulls mig... m'acabo de portar, d'aquest de fort no m'ho crec. Infinitat d'opcions. I també podria estar feliç, podria estar superfeliç, opcions moltes. Com ho farem? Serà amb màgia. Jo primer, perquè apagarem el detector de mentides i en aquest cas ho farem fàcil. Mira, jo tancaré els ulls, i aixecaré per aquí i així, aquí mateix. I ara aixecaré per la meitat per aquí, per la meitat no, veurem aquí, m'agrada aquest. I aquí, aquest d'aquí. I ara, mira que polit, ha quedat amb el cap verd, amb un capell verd, un nas de Rudolf vermell i una mica somriure, millor dit, un somriure així. Però sabeu què? El Pare Noel ja sabia que sortiria així. Sí, no us ho creieu? Sí, mireu. En aquest sobre, aquí hi ha capell verd, nas vermell, i somriure, que només que hi ha una fulla. I atenció, boixos i boixos. Ué. Mira. Sí, és que el Papa Noel, que bonic. Jo crec que li encantarà. Ai, que guai, superguai. Aquí, detector de mentides. Ordenarem això un poquet, que si no, quan vingui el Pare Noel, no hi haurà on seure's. Em posaré el capell. I parlant de capells, mira, us he d'explicar una cosa. Sí. Perquè jo quan era petit sempre demanava moltíssimes de coses. Jo vull quiero, jo vull això. No. I això de demanar molt, no. Hem de demanar màxim 3 jugarois. I d'aquestos 3, un ha de ser un llibre. Hem de treballar això. I a més una cosa, perquè jo s'explico, jo quan era petitot, doncs demanava moltes coses i un dia vaig rebre només una cosa, una caixeta, i us l'he portat. Sí, aquesta caixeta que vaig rebre la porto cada any en els meus shows. Sí, per què? Perquè vull que recapaciteu, que penseu bé, i per això us ho vull ensenyar. Mireu, jo un dia vaig demanar 500 capells. Jo vaig dir, quiero, vull, jo aquell també. Sí, i sabeu què vaig rebre? Vaig rebre això, un donut, però és que a més hi ha una nota que deia ho, imagina. Albert, fer servir la imaginació, és el millor jugaroi. Jo vaig passar hores mirant què podia fer amb això, fins que, efectivament, vaig començar a jugar amb la imaginació. Jo veia el papà que mirava una pel·lícula de cowboys, i jo pensava, un cowboy.
Després també veia pirates, i de pirates doncs jo volia i m'imaginava ser un pirata. Però després, a les tardes, hi ha aquelles típiques pel·lícules, una de dos, on a Merkel ens ven aquelles típiques pel·lícules alemanes que no hi ha qui les vegi, o aquestes típiques espanyoles, o també, mira, podria disfressar, per exemple, de Boyo Happy Day, o fins i tot podria anar-me'n amb els temps i ser un bebè petit, o, per exemple, una super mega fashion, pretty woman, o un d'aquells russos que ballen allò kalinka. Veieu? Jugar amb la imaginació. Amb una cosa tan senzilla com aquesta, jo m'hi podria passar hores. Ai, jugar. D'això es tracta. Divertir-se. Jugar. Jo guardaré aquestes coses perquè us ho he dit. Ja crec que si no m'ha enganyat el Pare Noel, mira que ens ha dit, tardava un minut, jo crec que ja estan arribant. Jo suposo que vosaltres des de casa estareu com diguin, que arribi, que calli, què? Què? Però segur que ja està. Anem a posar les coses en ordre. Primer, a veure, cadires. A veure, aquí un poc de diari per si es vol posar el dia, que crec que ja n'està. Tenim les galetes, tenim la llet, els cossetins per si vol posar jugarois a dintre. La decoració super mega guai. Jo crec que ho tenim tot. Vaig a cridar-lo. Anem-hi. No contesta. Tornaré a provar-ho, Doncs no contesta. Papa Noel! Gràcies per venir. Què tal, com esteu? Bé, beníssim. Sí? Sí. Gràcies per venir. Mireu que us he preparat. Mireu. Passeu. Quina meravella. Està molt ben fet, Sí, us agrada? Sí, molt. Mira, us he posat llums, boles, guirnaldes i mireu, un poc de llet per menjar. Molt bé. Així m'agrada, Albert. Sí? Has fet la feina molt ben fet. Jo crec que des de casa també ho podeu fer-ho, vosaltres si no heu fet sabre, que suposo que sí, heu d'ajudar els papis a fer-ho, que sí que es poden? Sí, jo ja aniré passant per cada casa a veure si en tenim fet. Molt bé. I una cosa, m'agradaria que féssim un jurament, ara que esteu vos aquí, mira, posis per favor la mà en escor i vosaltres tots des de casa poseu-vos la mà en escor, la mà dreta en escor. I ara haureu de repetir amb jo. Vostè repeteixi i vosaltres repetireu amb ell. Si jo dic jo, vosaltres direu jo també. I en aquest cas jo diré el meu nom i vosaltres direu el vostre nom i ell dirà Papa Noel. Molt bé, per tant, si jo dic jo, Albert, Papa Noel. I vosaltres heu dit que si Tomeu, que si Maria, que si Marina, que si... Fàcil. Doncs som-hi. Concentració. Papis, agafeu la càmera i filmeu els boixos. És molt important. Ja ho veureu. Mà dreta i... Jo, Albert, Papa Noel. prometo que a partir d'ara em portaré superbé. Que menjaré fruita, verdura i peix. Perquè si no, em quedaré calvo. Jo em quedaré calvo. No, vostè no, però ell sí, segur, perquè jo sé que vostè menja molt bé. Però jo... On estàvem? Menjaré fruita. I molt de peix. I sobretot, i per si acas un altre sobretot, prometo que recolliré l'habitació, que faré els deberes, els deures, que ajudaré a casa a recollir-ho tot, i no protestaré,
ni m'enfadaré. Ni m'enfadaré. I si ho faig, I si ho faig, els papis els papis... tenen dret a tornar tots els jugarois que el Papa Noel els hi portarà. Bueno. Sí. Per tant, així sabrem que es porten bé. Vale. Sí? Ok. Vale? Important, Us heu de portar bé. No ara perquè és Nadal, No. Tot l'any, I un somriure d'aquells. Que sí? I una coseta, mira, relaxem. M'agradaria, per una cosa, digués unes paraules, perquè els boixos aquest any ha estat un any difícil. Sí, s'ha de dir. I vosaltres heu donat un exemple, però prefereixo que sigueu vos. Boixos i boixes, estic molt content i molt orgullós de com us heu portat. Heu portat la mascareta quan tocava, vos heu netejat les mans i vos heu quedat a casa tranquils mentre us han tancat els parques. Només puc sentir molta alegria i que sapigueu que amb un exemple com el vostre tot sortirà bé. Jo hi estic completament d'acord. I si no, ho farem desaparèixer amb màgia. Agafarem el virus i farem abracadabra. I per acabar, jo m'agradaria que acabéssim amb un missatge de Nadal, també de màgia, i amb això, com no, jo necessitaré un poquet la seva ajuda. M'aguantaria un segon perquè vull col·locar les coses i si vol, per la seva veu, aquí tenim, miri, pot beure un poc d'aigua, i miri, jo us explico, boixos. Quan jo era petit, un dia va nevar a la Talaia. Jo mai havia vist la neu. Vosaltres heu vist la neu? A mi em van dir que la neu era de color blanc. Molt bé. I que em van dir que era petita. Jo pensava que agafant un poc de paper ja tenia neu. Però clar, això és molt sec. I a mi em van dir, no, la neu és com aigua. Jo vaig pensar, ja ho tinc, si agafo un poc d'aigua, ja tinc neu. Doncs jo, com us deia, era petitot, el abuelo va venir a casa i va dir Albert, corre, anem a la Talaia, perquè jo he vist que a Sant Josep hi tenim una muntanya superalta. La Talaia? Correcte, I vam arribar amb el abuelo, vam arribar allà, no sé, a 127, vam arribar allà damunt, però quan vaig arribar tot el que hi havia era aigua. Clar, perquè amb la calor i la humitat que hi ha a l'illa, se'n va anar. Va desaparèixer, va fer màgia. Que jo me'n vaig anar trist a casa i ja quan em van dir Albert, a dormir, de cop va venir el abuelo i va dir Albert, mira, obre la finestra. I jo vaig pensar, què passa? Diu, sí, obre la finestra. I jo vaig dir, obrir la finestra? I que miri a dalt, obrir la finestra, doncs va dir, obre la finestra i mira cap a dalt. Jo vaig mirar i em va dir, tu vols veure neu? I dic, sí, doncs has de somiar. I en aquest cas, poquet a poquet, vaig descobrir el que era la màgia. I simplement, a tots, crec que us hi hem de desitjar Bones festes. i molts anys a tots. Moltes gràcies i ens veiem en directe a la pròxima. Bon Nadal! In the Christmas tree with a star up top for you and me. Can you hear the sleigh bells? It's Christmas time. It's Christmas time. Way up north they're making toys for